Quan vas a fer un voluntariat no penses que hagis de fer com una formació, no? Llavors, ben bé no sabia què és el que em faltava per aprendre. I ara que ja ha passat la formació, és com que te n'adones que potser vens amb una perspectiva i en surts amb una altra, no? El voluntariat entès com a tal, o com t'ho plantegen des de fora, tu creus que és una cosa i realment doncs, és posar-te al servei, no? I amb la voluntat d'estar allà on sentis que has d'estar. I llavors aquesta formació ens ha portat una apertura de mirada i una manera diferent d'entendre l'experiència que anem a viure. Creo que te aporta una primera visión de lo que te puedes encontrar allí, en el destino, en el proyecto, y sí te hace recapacitar sobre cuestiones que tú a lo mejor antes de empezar no te habías planteado. La formació m'ha portat, primer de tot, conèixer l'equip, conèixer Bosco Global, que al final és amb qui fem tota aquesta experiència, conèixer l'espiritualitat salesiana, que això m'ha agradat molt perquè les coneixia, o sigui, estar més conscienciades, tenir més coneixements, més eines a l'hora de viure aquesta experiència, doncs sense aquesta formació prèvia no seria el mateix. Tot el coneixement del grup, sobretot, de l'equip de voluntaris, una mica més el destí, què és el que em puc trobar, o sigui, m'ha preparat per el que serà el projecte en si. I llavors estic contenta amb el que crec que he après. Podria dir que reforçar valors i reforçar creences. La formació m'ha portat eines per fer front a aquest repte amb alegria, il·lusió i especialment he après noves coses, com per exemple que tenim un passaport de les millors del món on ens permet viatjar i veure una altra perspectiva de la immigració. La formació m'ha portat més del que m'esperava, però ampliat, perquè m'ha fet créixer i em fa anar-me més segura amb el projecte que em fa molta il·lusió, a part de conèixer gent molt interessant. Obrir la mirada a noves realitats del món i conèixer l'equip de voluntaris que compartirem voluntariat aquest estiu.